Sí, precisament en el marc d'aquesta cita, empresaris i institucions públiques s'han reunit i han decidit donar suport a la candidatura per Barcelona 2026 per aquests Jocs Olímpics. Un cop escoltades d'hivern, un cop escoltades les explicacions del comitè organitzador, consideren una oportunitat aquest aplaçament, diuen que donarà temps per preparar bé el territori també per crear estructures esportives. Aquest esdeveniment és únic a tot l'estat, és una oportunitat perquè aquells amants de la muntanya puguin esquiar, puguin practicar salts, i això és possible gràcies a aquesta pista d'esquí en què s'ha convertit aquest carrer de ple centre del llibre. Els organitzadors, el club d'esquí de Llívia, d'aquest poble, han dedicat tota la setmana a preparar aquesta pista d'esquí i han abocat 350.000 quilos de gel perquè sigui una realitat. Una oportunitat aquest esdeveniment també per conèixer les novetats de les estacions d'esquí que aquesta temporada obriran pel Pont de la Puríssima. S'acosta el moment de canviar els esports d'estiu pels d'hivern. El temps encara no acompanya, però aquí ja podem preparar-nos. Pots començar abans que tot el món i pots saltar i bueno, fer una mica el burro. I també practicar tot tipus de salts. Que saltes i aprens coses. He baixat per aquella rampa i no he tingut por. Les millores en el material se centren sobretot en la seguretat. Una motxilla amb el sistema ABS, que és un sistema d'airbags, on en el cas de que t'agafi un allaut, tens la possibilitat d'obrir aquests airbags i d'aquesta manera mantenir-te més a flota davant de l'esllavissada de neu. Si ens perdem, la recerca amb gossos és cada cop més efectiva. Cada persona té una empremta olfactiva, igual que una empremta digital, segons la raça, segons on vivim, el que mengem, on treballem, i això és el que li ensenyem als nostres gossos a identificar. Les estacions d'esquí de la Cerdanya també presenten aquí la seva proposta de temporada. La previsió és bona, ni que avui Pont de Tots Sants faci calor, això no ens indica res perquè molts anys està passant, i segurament d'aquí una setmaneta o així es baixen en picar les temperatures i les estacions estem preparades per poder començar a produir neu. Enguany la Masella es convertirà en la primera estació d'esquí a Espanya que permet esquiar de nit.